Es trobem avui a Antella, a la Ribera Alta, i hem vingut fins ací per conèixer el seu paratge més destacat i alhora una de les infraestructures hidràuliques més importants. S'apunteu? Hola, Leo. Hola, què tal? Estem així avui a la Sud-Antella i podem dir que és un dels racons amb més història d'esta zona, no? Perquè hi ha data des de Jaume I. Sí, exacte. Estem en una presa hidràulica de derivació que es va ser construïda per Jaume I justament per a construir-la, per desviar les aigües cap al Sira. I avui és una de les zones que nodreix l'Albufera de València, no? Exacte, com l'aigua està molt neta, gràcies a aquesta aigua tan privilegiada que tinguem, doncs nodreix l'aigua de l'Albufera i gràcies a això tinguem un altre ecosistema allí. La veritat que és un entorn envejable i que tot un privilegi que teniu així a Antella. Sí, exacte, així n'és. Anem i coneguem algunes cosetes més? Molt bé, sí, vinga, acompanya'm. Hola, Pepe. Bon dia. Estem ara en un dels edificis més importants, o el més important de la Sud, no? Sí. Quin és? Pues això es deia la Casa de les Comportes. Això quan va vindre la pandèmia, se ho van portar tot. I aquestes comportes, antes, pues, portaven així, havia un drenatge així que s'alçaven a mà. El sequier, no? El sequier. I quan li diuen a ell, tanta aigua vulguem, ahí estava el medidor, i ell pues, anava obrint-les i comprovant que anara l'aigua que li diuen des de baix. Perquè aquesta sèquia és la sèquia més important de València i me pense que d'Espanya. Perquè regava tots els pobles des d'ací fins allà a Cullera i tot. I a banda de la gestió de l'aigua, Leo, la Sud també s'ha convertit en una zona on es fan moltíssimes activitats, una d'elles molt tradicional i que té molt a veure amb aquesta ferramenta, no? Exacte, això és un ganxa i durant més de 1000 anys la fusta que s'utilitzava en els centres de consum baixava pel riu en viatges de 9 mesos, quadrilles de 100 homes... El que es coneix com la maerà, no? Exacte, la maerà en la que cada volta portem més fusta. I veiem també que la Sud és avui un recurs turístic de primer nivell hacia el poble, no? La majoria de nosaltres es passem així el dia i el que vulguem és que la gent, el visitant que vinga, se ho cuide perquè és un entorn natural i molt privilegiat. Soleu vidre molt a esta Sud? Sí, tots els dies. I què tal l'aigua? Està bueníssima, està molt bona. Havies vingut abans a la Sud Antella? Pues sí, fa molts anys, estant de vacacions, quan no teníem xiquets encara, pues vam vindre, jo que sé, farà 15 anys, així. I què te sembla, este paratge? Pues està molt simpàtic, un lloc on pots refrescar, que molts recursos no podem nedar i banyar-se tranquil·lament, prendre el sol. I, Leo, també cal destacar per damunt de tot la qualitat de l'aigua, no? Una aigua cristal·lina. Sí, una aigua transparent perquè precisament els biòlegs van estar recentment per analitzar l'aigua i així d'una qualitat insuperable. I això també fa que la vegetació aquàtica siga molt important, no? Exacte, perquè al estar l'aigua tan transparent, les algues que naixen des del fons del llit, del riu, es permet que arribi la llum i creixen més ràpidament. Moltíssimes gràcies, Leo, perquè ara ja coneguem esta Sud Antella, tant tota la seva història com tots els recursos que ens ofereix per a gaudir d'ella. Sentir l'Àfrica al meu